Hola, noies! Fa molt de temps que no parlava per aquí. És molt estrany, de sobte, forehead reveal, vídeo després de fa com un mes, 2 mesos, no ho sé, no me'n recordo. Em sap molt de greu perquè sabia que em passaria el mateix que em passa amb tot el que faig, que ho acabo abandonant, però no ho he abandonat. Jo hi penso en vosaltres, i penso en els meus petits 117 seguidors, crec. Jo flipo. No m'esperava aquesta quantitat de seguidors, estic molt agraïda. I vull tenir idees, vull pensar, però no estic tenint gens de temps. La vida m'està passant per davant. Jo sóc una simple espectadora de la vida ara mateix. Aquest és un petit vídeo, de fet, per parlar-vos una mica d'això i una mica dels meus preferits del mes, òbviament, perquè si no estaria completament buit de contingut, perquè és una mica mental breakdown aquest vídeo. Per cert, m'he maquillat així. Soc molt 1950s, m'enteneu? I a més porto unes ballarines moníssimes, també, i aquesta camisa, i una faldilla texana moníssim. No ho gravaré perquè és que el cabell ja em tira molt enrere, Però com que vaig veure que el meu primer vídeo era d'aquest estil, parlant així, i va tenir... És el que té més visualitzacions, no entenc com va arribar a gent també no catalanoparlant. Però hem tornat. Així, doncs, anem a xerrar un rato, una estoneta, i aviam què surt. Volia començar el vídeo fent-vos un petit update de la meva vida. No explicaré gaire res personal, però també m'agrada com aquest punt intermig entre ser molt transparent, ser jo mateixa, que ho soc, de veritat, noies, ho soc. No t'imagines, ara soc una borde i soc la pitjor persona del món. No. Tu creus que aquesta persona seria la pitjor persona del món? No. Però no m'agrada ser gaire explícita explicant la meva vida personal, no? Perquè és una cosa que separo bastant, el meu jo d'internet i el meu jo personal. Vull dir, tothom ho fa, no? Per no fer-ho has d'estar una mica dissociat. Però us vull fer un petit update, perquè cal, no? També ser real a internet, cal tenir referències així, crec. Bàsicament és el que a mi m'agrada, almenys. Fa cosa d'un mes vaig patir una ruptura, vale? No vull desenvolupar més, però és una cosa que m'ha passat i molta gent al meu voltant li ha passat recentment. És molt estrany. Què fa la primavera? La primavera trobo que de fet és una època molt de ruptures o nous inicis. És una època de canvis i a mi sempre m'ha semblat un moment de renaixença, de florir. Per mi és que som com les flors i som com la natura. Al final crec que estem superconnectats a la natura i la primavera 100% torna a sortir el sol, la gent torna a sortir al carrer, la gent és la millor versió d'ells mateixos. I jo crec que això et pot portar a prendre decisions que a vegades, doncs, es pateixen, no? I són decisions importants, decisions fortes, decisions que et canvien, i això és el que m'ha passat a mi. Però el que volia dir és que només ha passat un mes, però se sent com si entre que hagués passat molt poc i molt de temps, perquè han passat moltes coses entremig, no paro de tenir com... O sigui, ara no diré esdeveniments de sobte, però sento que he sortit més que en tot l'any. He tingut els premis Crit, he conegut amb molta gent nova, com tot molt sobreestimulant i molts estímuls, i crec que no m'ha permès processar la situació exactament, o tenir aquest temps de reflexió interna, profunda, no? I crec que a l'estiu es vindrà mental breakdown. Però no passa res, estem preparats. Cada estiu passa, no sé si sóc l'única persona que l'estiu és l'època més... Arriba un punt de l'estiu en què dic, m'estic tornant completament boja, necessito una rutina. Després tinc la rutina i dic, necessito estiu. I també l'estiu té aquesta cosa que tens tant de temps lliure i tens com moltes coses a fer o moltes coses que vols fer, molts plans, i acabes no fent res. M'agradaria que aquest estiu canviés, això. Tinc com aquesta esperança que estic a cada estiu, a cada inici d'estiu, en què dius, aquest estiu serà diferent. Aquest estiu seré l'actriu en comptes de la guionista, no? I no, mai acaba sent així. Però tampoc em va malament, sempre m'ha agradat més estar darrere les càmeres, no? La setmana que ve marxo a Sevilla, que és una cosa va ser una decisió molt precipitada per mi, feta per mi i per les meves amigues, sobretot. Jo ja vaig anar a Sevilla a l'abril, però estava... Bueno, és una llarga història. Jo vaig anar a veure els meus amics d'Erasmus i una amiga meva, quan va venir a veure'm d'Erasmus, també els va conèixer. I els meus amics tenen aquest charm andaluz que es va enamorar completament dels meus amics, no? O sigui, no enamorar, però ja m'enteneu.
ella diu que són la seva família, addictes a les relacions parasocials, som les dues, i em va dir, Sol, hem d'anar a Sevilla, jo els vull veure, i anem a Sevilla simplement per visitar Sevilla, no? Perquè Sevilla està molt underrated, almenys en el meu entorn. Jo no tenia cap interès en anar a Sevilla, vaig anar i em va encantar. Així doncs, anem a Sevilla la setmana que ve. Què? Vam trobar els vols més baratos que vam trobar i va caure aquest cap de setmana i mira, i després de Sevilla, Primavera Sound, i pum, another one, thank you, another one, thank you. I jo és que acabaré boja. Però prou d'oversharing, jo aquí m'he fet un petit guió de els meus preferits del mes, perquè no vull que això sigui un vídeo, un rant aquí, boig, no? Però us vull parlar de nova música que he descobert aquest mes, sobretot. La primera cosa és que m'he posat a escoltar Los Punsetes i Los Planetes. Los Planetes, que català m'ha sortit per fi, que era com grups que tenia molt pendents, molt allà, perquè em semblen com pioners, m'ho acabo d'inventar, del rock indie així, escena madrilenya, cosa que a mi m'agrada molt perquè soc molt fan de Carolina Durante. Ja ho sé que és com el grup més bàsic del que pots ser fan, no? Però whatever. Els porto escoltant des d'aquí, soc superpetita, des de segon de l'ESO, de fet. Soc aquest tipus de persones, crec que necessito ser així. L'altre dia em va sortir un vídeo de per què tenim la necessitat de dir del pal. Jo els vaig escoltar primers, jo era fan primer, jo els conec més que tu, perquè estem com apropiant-nos de dir, no, reafirmant com que és una cosa teva. I això és una cosa que em passa moltíssim, moltíssim. Em fa vergonya, per això soc com tan self-aware i ho dic i després dic ja ho sé quin tipus de persona estic sent, però bueno, ja m'enteneu. Òbviament de Los Punsetes la cançó que més escoltada tinc és Una persona sospechosa, que és com la més coneguda, però em sembla molt guai, m'agrada molt la lletra. I de Los Planetes, tot va començar perquè vaig començar a escoltar l'àlbum aquest que tenen d'homenatge, el de Super H, per la cover que té Carolina Durante, de fet, de Viaje, la seva cançó de Viaje, i la de Marcelo Criminal també m'agrada molt, i la de Les Dianes, Brigitte, m'encanta Brigitte. Bueno, aquesta, no? Després, Moving On, arrel de la cançó You Oughta Know, que les noies reals sabem de què parlo, que és cançó desquiciada completament. He descobert l'àlbum de l'Alanis Morissette, vull dir, no l'he descobert, però per mi l'he escoltat, no? L'alt de Jagged Little Pill, que té com moltes cançons que són una mica memes. Ironic, la de Hand in Pocket, però és un àlbum que val molt la pena i està molt bé perquè tenen tota aquesta energia de dona desquiciada, de female rage, que jo necessito ara mateix. Després, he començat a escoltar, seguint aquest fil de dona desquiciada, que per mi són cançons de la Jan de The Office, que tenim aquesta broma amb un amic meu, que hem fet una playlist que es diu Messy, perquè són cançons Messy, que per mi The Holy Trinity és Beach, de Meredith Brooks, You Oughta Know, de l'Alanis Morissette, i la de Angel of the Morning, de Juice Newton. Ni idea, però jo aquestes cançons no sabeu l'energia que em donen. Jo les escolto a les 7 del matí en els ferrocarrils i dic Life is worth living. I m'inspiren a ser malvada. No, és broma. No, però són cançons molt divertides. Són molt divertides i donen com energia. I finalment, de música, un registre completament diferent. Fa poc em van recomanar El Petit de Calaril, en concret l'àlbum de Aril, crec que és el més recent. I és una música supermaca, no els conec... Què? I aquest, juntament amb la Mar Pujol i Ferran Palau, m'encanta. Veus superdolces, angelicals, música tranquil·leta. Per mi és perfecta en aquesta transició de primavera a estiu, aquest inici d'estiu que és preciós per mi. Passant a llibres, tinc tants llibres pendents, no us podeu imaginar lo frustrada que estic amb aquest tema, però bueno, m'estava llegint Encantado Bingo, m'estava agradant bastant, però és un llibre que he de dir que és bastant trist i bastant fosc, molt més fosc del que m'esperava. Vull dir, tampoc m'esperava una història feliç, perquè sabia que tracta sobre el dol, però el tracta d'una manera dura, no? Dura i a més amb un trasfons que no m'imaginava, que tracta temes com una família molt conflictiva, l'alcoholisme, una infància molt, molt, molt dura, molt traumàtica, i llavors,
vaig llegint de tant en tant, però ara porto ja un temps que abans tenia el costum d'emportar-me sempre un llibre al transport públic i no ho estic fent, i hauria de tornar-ho a fer. I finalment, pel·lis. No he vist moltes, però les que he vist m'han agradat molt i això m'alegra molt. Primer, Your Monster. Pel·li increïble sobre una noia i una criatura monstruosa. I és un tema que a mi m'encanta. Vull fer-vos un vídeo sobre aquest tema perquè tenim Lisa Frankenstein i tenim moltes més, però per mi Lisa Frankenstein i aquesta estan al mateix nivell, que és una rom-com divertida amb aquest punt de freak. M'encanten. Així un punt raret, no? You get it or you don't. Jo ho entenc profundament. Seguim amb May. La tenia a la meva llista durant tant de temps com a pel·li com d'això de noia rara que diuen, no? I és que és una pel·li realment de noia rara. Però totalment. A més, jo anava sense saber que és una pel·li de terror. És una pel·li de terror. Però a la vegada també per mi és més dramàtica que de terror. Però sí que al final t'acabes adonant de dir uau, estic veient una pel·li de terror. Em va agradar molt. M'agrada que estigui com en aquest grup, categoritzant aquest grup de noia rara i que realment sigui de noia rara. O sigui, no va de la típica noia awkward, en plan, jiji. No, és de boja completament. Good for her, I guess. Després, rom-com, People We Meet on Vacation. Jo no tenia molt d'interès de veure aquesta pel·li, però estava amb la meva mare i sé que a ella li agraden aquest tipus de pel·lis, no? I la vaig veure i em vaig divertir molt, m'ho vaig passar molt bé. Així que també una altra sorpresa, la recomaneu bastant, perquè té aquest punt de... És que a mi m'agraden molt les comèdies romàntiques, però les comèdies romàntiques actuals no em donen absolutament res. Per mi han de ser comèdies romàntiques dels 90 o de 2000, 2000 a vegades flopegen, però les dels 90, 80, bueno, ja sabeu que m'encanta, no em tornen boja, però les dels 90, perfectes. I aquesta és aquest punt del pal. No recrearàs el que et dona una pel·li dels 90, però els actors tenien molta química, és una història molt xula. Friends to Lovers. És que a mi se m'està desenvolupant el lòbul frontal perquè prefereixo ara Friends to Lovers que Enemies to Lovers. Hear Me Out. Finalment, una altra pel·li a destacar de les que he vist ha sigut la nova versió de Wuthering Heights. Bueno. De fet, vaig anar amb unes expectatives de que m'agradaria més del que m'hauria d'agradar. Bueno, ja m'enteneu, que va sortir i va ser com superproblemàtic i al final a mi també em va fotre molt quan van sortir els actors i quan van sortir les primeres imatges perquè vaig dir, carinyo, pues no m'agrada, perquè és el meu llibre preferit i no es pot tocar, ningú el pot tocar i només puc parlar jo, i la meva opinió és l'única correcta, no? Però després vaig recapacitar i vaig dir, mira, vaig veure alguna escena per Twitter, tal, alguna cosa, i vaig dir, bueno, potser m'agrada, perquè també té un punt camp que m'agrada, està el Jacob Elordi, el seu Heathcliff, bueno, em cridava l'atenció, no? Però that's not the point. Jo vaig dir, entraré oberta de ment. Emerald Fennell no és una directora que em desagradi en general. Vull dir, ella és molt criticada pels seus guions, sobretot, però jo les pel·lis que havia vist d'ella, mira, m'havien agradat, sincerament. La de Promising Young Woman i la de Saltburn, divertides. O sigui, el missatge potser no estan molt plenes les pel·lis, però són divertides, entretingudes. Després vaig dir, mira, Wuthering Heights, aviam què, reinterpretació. Però és que a mi la química, a mi els actors no m'ho van donar. No me la van donar. Jo veia dues persones completament alienes l'una de l'altra i mira que jo crec que va ser per la transició de què fan, que surten el Heathcliff i la Catherine de petits i a mi em van encantar, o sigui, molt monos, em va agradar molt aquest tipus de la relació, inclús al final surt una escena que em va fer molta pena, que surten ells de petits i va ser fantàstica, i després surten de grans i dic, qui són aquestes persones? Aquestes persones s'acaben de donar la mà fa 5 segons i ara s'estan morrejant i no saben què està passant. Sí, no ho sé. Jo crec que això va per impressions. Una amiga meva li va encantar. No diré que la vaig odiar, perquè no la vaig odiar, trobo que té coses molt bones. La fotografia està molt xula. I l'escena, i jo et dic, al principi de la pel·li m'encanta. L'escena al principi vaig dir, collons, està com ben reflexada que aquesta trama truculenta, que al final Wuthering Heights és supertruculenta, superfosca, collons, és molt violenta, és una pel·li molt violenta. Un llibre, perdó. Però després dic, Wattpad. No pots fer que Wuthering Heights sigui Wattpad.
Després també molta gent dient que era super friki, o sigui, friki de freaky. No ho va ser tant i també m'ha decepcionat una mica, això també. Però bueno, ho perdonem, això. Però bueno, en general, doncs no em va dir gran cosa la pel·li. M'havia oblidat de lo esgotador que era parlar davant d'una càmera. Estic esgotada mentalment, no sé què em passa, que estic delirant, no sé ni el que dic. També és que porto aquí un bon rato, Aquesta és la meva vida ara mateix. No us puc fer altres grans recomanacions. M'he acabat The Voice. S'ha acabat The Voice. Com em deixava això? Déu meu. S'ha acabat The Voice. Em vaig veure l'últim capítol l'altre dia. M'ha agradat molt aquesta temporada, la veritat. Crec que no és de les millors, però ha sigut molt entretinguda. Ha sigut un tancament que jo, sense haver llegit còmics, i no he vist gent B baixa, que la gent que l'ha vist diuen que al final de The Voice els ha flopejat molt, però perquè tenen un context que jo no tinc. Però així, sense saber res, molt satisfactori. Molt satisfactori, diré això. També molt trist. Spoiler. La cançó de Piano Man, al final, em va rebentar. Va destrossar. Molt bonica. Crec que era l'única cançó que podíem posar, perquè al final, és la més coneguda de Billy Joel. Crec que va ser molt encertat. I, segona cosa, m'estic aprenent la cançó de We Didn't Start the Fire de Billy Joel, que surt també en un moment de la sèrie, i me la vull prendre, aquella cançó, perquè és fantàstica, té tantes referències i és una lletra superdifícil, si la coneixeu. És tot noms, esdeveniments. Intentaré fer-vos més vlogs. És complicat per mi perquè no tinc integrat en el meu cap això d'estar gravant constantment. Vull dir, m'agrada gravar coses, però ja m'enteneu. Quan de sobte em ve el cap. I no. Un vlog s'ha de tenir disciplina. Us admiro molt a les persones que feu vlogs, sincerament. Crec que això és tot. Espero tornar aviat. Digueu-me si voleu vlog de Sevilla. Espero que sí. Si no, el faré jo. Decidiré si em ve de gust o si no em ve de gust, bàsicament. També m'agradaria fer-vos vlog del Primavera Sound, però no sé què passarà aquell dia, la veritat. Ja estic molt agobiada per moltes coses d'aquell dia. Espero que us hagi agradat aquest tipus de vídeo i que vagi molt bé. Ens veiem en el pròxim vídeo. Us estimo molt.